L'alcalde de Calafell, Ramon Ferrer, junt amb regidors i regidores del Consistori Calafellenc, visiten avui el taller d'horticultura de la Talaia de Segur de Calafell. Els alumnes de l'Institut realitzen aquest taller d'horticultura i avui anem a conèixer com ho estan fent. Explica'ns què és el que està realitzant aquí, com va aquest taller? És un grau mig on fem més o menys pràctiques, fem teoria, ens expliquen com treballar la hidràulica, fer murs de pedra seca, treballar amb la muntanya també, despedregant, no sé, pala, terra, és moure terra, jardineria. Quant dura aquest curs? Són 2 anys i és FP dual, que vol dir que si al segon curs treus bones notes i veuen que se't dona bé això de jardineria, pots arribar a cobrar algun diner. I vas una setmana aquí, una setmana allà i bueno, està bé. L'any passat vaig fer un PQP de jardineria, un PFI, i vaig veure que em va agradar això de jardineria i vaig dir, ostres, això, aquest grau mig de Calafell, a sobre tinc una casa per aquí, o sigui, de petit estava aquí, o sigui que... Hem pogut veure que estàveu fent aquest mur amb més companys, no? I també altres coses que esteu fent per aquí. Sí, aquest mur ens ha costat moltes hores fer-lo i això del ciment no volíem fer, però bueno, com que veiem que plou massa i això, per assegurar no crec que perdem res. Molt bé, doncs que vagi molt bé i molta sort. Vale, moltes gràcies. S'està fent ara mateix una visita aquí, a aquest taller d'horticultura i floristeria de la Talaia, de l'Institut. Com està anant? Quines són les opinions que heu anat copsant de les persones que estan aquí treballant? Hem vingut a veure doncs, una mica ja al centre, un cop ja s'ha iniciat el curs i una mica ja han començat a fer els primers treballs, no?, a nivell de jardineria. Hem vist doncs, diferents coses que estan treballant els alumnes. Veieu aquí també doncs, una mena de plantació amb torretes que també han fet ells mateixos i tot l'hivernacle, on també doncs, han fet, estan intentant aprofitar un espai que per poder-hi fer també tot un espai de jardineria, i cadascú doncs, està treballant un projecte diferent. És una cosa doncs, molt interessant perquè pots veure doncs, diferents aspectes de lo que és la professió, i això els hi serveix doncs, una mica per formar-se i per enriquir-se i per poder després, un cop ja doncs ja tinguin el títol, poder defensar-se el que és la vida quotidiana. No? Les instal·lacions es van posar en marxa tot just el mateix dia que es va inaugurar l'Institut, oi? Pràcticament el mateix dia, llavors ja van venir els alumnes cap aquí i bé, doncs s'ha fet una cosa tota l'hora, pràcticament podem dir que l'Institut La Talaia té sabates noves, no?, completament, no només l'Institut nou, sinó també el Centre d'Horticultura, que el va finançar l'Ajuntament, i bé, doncs era una aposta arriscada, una aposta valenta, i que mica en mica doncs, està donant els seus fruits, perquè cada vegada doncs, hi ha més alumnes, i per tant està complint una mica la seva funció original, que era que tinguéssim doncs, aquesta professió també coberta i donar una sortida a tots aquests nanos doncs, que estan estudiant aquest cicle formatiu i poder-los després doncs, que tinguin també una sortida a nivell professional.